Festa per a tothom posava ja el punt i final al seu seguiment de les festes de Santa Tecla. El seguici popular va ser un dels últims actes, i instants abans que el foc arribés a la seva posició, tot el personal ja estava preparat per una llarga jornada. El foc va irrompre l'aparenta tranquil·litat del personal. Els diables van fer el deliri de discapacitats i voluntaris. Poc després, la desfilada del bestiari, amb l'Àliga al capdavant, arribaven a la posició de la corba de la jove. La cucafera, els nanos, la mulassa i un llarg etcètera hi van ser presents. El Magí de les Timbales i el seu cavall van deixar bocabadats a tots els membres de Festa per a tothom. Una colla d'amics que s'ho han passat d'allò més bé durant aquestes festes. Ha sigut una festa major fantàstica, hem estat en molts actes, vam estar al Teatre Metropol, hem estat a la platja amb una colla que s'ho van passar molt bé, hem vist moltes coses, vam veure el grup de gitanes, molt maco, allà a la Rambla, no hem parat, hem anat al Cafè Copi Puro i avui el seguici és fantàstic. Festa i solidaritat, una mescla per disfrutar un any més d'aquesta Santa Tecla 2009. Ara, moment de descansar i de preparar la propera Santa Tecla.